Pues unes festes que són impressionants perquè les dues capitanies, tant la de Moros com la de Cristians, convoquen a tot el poble i participen tots en una gran festa. I els nostres patrons, tot gira al voltant dels nostres patrons i això és una gràcia. I a més, tenen aquest salero que van ajuntar les festes de Moros i Cristians i les festes de patronals de l'Olleria i va tot encorsetat, el qual és el sarte de bon matí i és un no parar hasta anar a dormir, perquè pràcticament no dormim. Però el meu problema és donar les gràcies en nom de la Mare de Déu a totes les dones, pràcticament, i les comissions de l'Olleria que li fan l'ofrena a la Mare de Déu, per a donar peu a que comença ja la trilogia en la Mare de Déu de Loreto, perquè una vegada fem l'ofrena ja la trasladem a la parròquia per tal de que pugui presidir les celebracions religioses. Sí, però jo ja venia del coll, que havia anat a algun sopar que altre com a convidat, com a retorn, i al vindre així, doncs, tinc amics així dels escaus, van vindre, vine a la fila, doncs, aquestes coses que al final acaba, doncs, enguany, ha decidit fer-me moro i bohemio. Això és la actitud. Diu, no, un retorn moro, dic, no, un retorn és retorn, però en la festa, doncs, com uno més. Igual que Jesucrist es va fer un com nosaltres, és participar de la festa en eixa harmonia i en eixa ganes de dir, hem de ser tots, hem de ser capaços de compartir, i allà on estem, viure, portar alegria, com Jesucrist, deixa la clau de tot això. Doncs són tres misses. Comencem amb la Mare de Déu, que és la titular, la Mare de Déu de Loreto és la que custòdia la caseta on es van pronunciar les paraules de l'Anunciació i que d'alguna manera va recordar-nos a nosaltres que allí va començar aquest enamorament de Déu en el seu poble i d'alguna manera està recordant-nos a nosaltres que nosaltres també tenim que fer créixer en el nostre cor la importància de dir volem ser bones persones, volem ser bons cristians. Continuem en la celebració que hem fet avui, que ja és el nostre patró, el Crist de la Palma, que la Diana acaba en la seva ermita per a continuar, per a traslladar-lo per a que aquesta nit, ara de continuació, puguem traure-lo en processó junt a Sant Miquel, que és el patró de les festes de Moros i Cristians de l'Olleria. I Sant Miquel, igual que l'Ecceomo, venen a recordar-nos la importància, avui ho diem en l'Eucaristia, que ell, al mirar-lo, contemplem en la seva creu la nostra salvació. I Sant Miquel ens anima a tots a ser bones persones, a lluitar, perquè no és fàcil això. I tenim una lluita contínua interiorment i que ens deu d'animar a tots a continuar a vèncer el mal que portem dins i que hem de treure'l per a treure'l el millor de nosaltres, per a ser bones persones, per a ser bons cristians. I demà continuarem, en aquest últim dia de la trilogia, en la celebració de l'Ecceomo. Doncs en aquest poble, jo sí, voldria animar-los, però dic, estan molt animats. L'Iglesia s'ompli en les tres misses de gom a gom, de manera que també, antes de la missa, en fem una altra perquè no acabem tots. Avui en tinc missa a les 10 i demà missa a les 9, perquè no acabem tots en la celebració màxima, perquè dono a entendre que la gent participa. I ara, en tots els actes, doncs la processó d'ara és una de les processons més boniques, perquè, clar, ixen avui totes les filades en el seu traje de gala i acompanyen a Sant Miquel i acompanyen al Cristo de la Palma. I això és donar-li aquest col·lectiu, que isquen al carrer, no és que estan ja en el carrer, està vibrant el poble, i són tan actes tant per a la gent menuda com per a la gent major, concerts, danses, jocs, és tot un divertiment que no parem, juntament a les celebracions religioses.